Julian Assange, el fundador de Wikileaks, com ja sabeu, recuperarà la seva llibertat després d'haver arribat a un acord amb l'administració nord-americana pel qual es declara culpable d'un càrrec penal de conspiració per obtenir pública informació confidencial dels Estats Units. Avui parlem amb un periodista que el 2020 va escriure justament un article a sentit crític sobre el tema. Ell és en Rafa Burgos, és periodista i historiador. Què tal, Rafa? Com estàs? Molt bona tarda. Hola, què tal, Mercè? Moltes gràcies per convidar-me. Rafa, res, ens queden 10 minuts, però volíem parlar justament avui amb tu, perquè, com dèiem, el 2020 vas escriure aquest article d'investigació. De fet, el títol és Els catalans dels cables de Wikileaks. No sé, què és el que més et va sorprendre i com vas arribar, no?, a fer aquesta investigació, Rafa? Doncs sí, mira, va ser una investigació bastant feixuga perquè afortunadament tothom és lliure d'accedir-hi als cables de Wikileaks. És amb un cercador que posant un mot, una paraula clau, doncs pots trobar informació. El que passa és que és molt feixuc, com et deia, perquè hi ha molta informació i has de saber triar-la i contextualitzar-la. I en el cas que ens van proposar amb Crític és mirar de trobar quins són els catalans que s'esmenten en tots aquests cables de Wikileaks. I vam estar fent una tri i sortien des de polítics, perquè és un període que anava des dels finals dels 60 fins a pràcticament al 2000, i per allà sortien des de l'exalcalde franquista Porcioles fins a empreses, que poden anar des de Capravo. Estic parlant d'empreses catalanes, sobretot Grífols també, i després polítics, des dels Xirinacs fins al Jordi Clos. Vull dir que hi havia una miqueta de tot i es veu l'interès que tenia als Estats Units, sobretot des del punt de vista geoestratègic, per el que era la península en uns moments convulsos, com era tot el període de la transició, i després tot el seguiment, que en el fons no deixa de ser un interès sobretot per també defensar els interessos de les grans multinacionals nord-americanes que podien tenir contractes, en el cas de Catalunya, sobretot el tema de Vandellós, per exemple, per posar-ne un només. Clar, o sigui, perquè ara potser, Rafa, la gent s'estarà preguntant quin interès tenia els Estats Units justament amb aquests contactes que tu deies, com deies, 40 anys gairebé d'història catalana, no? Sí, i a més és molt interessant perquè de vegades quan parlem allò del pati de darrere pensem en el que és Centre i Sud-amèrica, aquest interès que han tingut sobretot les grans multinacionals, des de les multinacionals de la pinya, del Monte i d'altres també energètiques, i no pensem que el mateix passa arreu del món. I en el cas de Catalunya, doncs també trobem tots aquests interessos per mirar d'avançar, o sobretot els bancs, per exemple, un banc nord-americà que donava crèdits a determinades empreses nord-americanes que això els hi facilitava accedir no en igualtat de condicions, doncs també feien un seguiment des de l'ambaixada de Madrid i un consolat molt actiu, que és el consolat de Barcelona dels Estats Units, que per qui no se situï es troba a la part alta de la ciutat, allà a prop de Reina Elisenda, i quan fas només que la gent faci una volta per darrere, més que un consolat, sembla una ambaixada perquè és realment enorme, i allà hi ha hagut moltes reunions també interessants de polítics que acudien també a donar informació reservada en aquell moment, confidencial, i que després, gràcies a la feina del Julian Assange, va sortir a la llum. Clar, Rafa, saps que jo avui al matí em preguntava, tenim en Pau Massip també aquí a l'estudi, el company Pau Massip, i jo aquest matí jo em preguntava, amb aquest pacte que ha arribat Julian Assange, amb la justícia nord-americana, què deu haver passat? Perquè ell s'hagi confessat culpable d'aquest delicte de conspiració. Com creus que ha anat aquest procés d'alliberament? Clar, això és molt difícil de saber, però també és cert que és un tema que porta molts anys enrere, i cada cop hi ha hagut un suport social important. Aquí a Catalunya especialment també hi ha hagut un seguiment i un suport per part de Julian Assange. Tots els periodistes, de fet, estàvem directe o indirectament implicats perquè el que suposava aquesta possible condena i extradició als Estats Units, de 175 anys de possible condena, és a dir, pràcticament no cadena perpètua, per un periodista filtrador. I clar, un cansament també per part dels Estats Units, que era una pedra a la sabata que anava arrossegant, des del punt de vista també d'imatge no anava molt bé, i que ara amb l'època del Joe Biden suposo que han intentat solucionar
pensem que hi ha eleccions d'aquí a prop, i pensem també en l'hipocresia de molts presidents nord-americans, perquè el mateix Donald Trump es va beneficiar de la filtració que es va fer de Wikileaks, que perjudicava la llavors candidata a Clinton, i no sé si recordeu aquella frase efusiva que ell va pronunciar en un d'aquests discursos per a les eleccions, que deia I love Wikileaks, no? M'encanta Wikileaks, perquè li donava aquest avançament, clar, l'afavoria, però després, quan ell va arribar al govern, el que va fer és tot el contrari, mirar d'extraditar-ho el més ràpid possible. Fins i tot va sortir informacions a través de la pàgina Yahoo, col·legues periodistes, on fins i tot es parlava per part del propi govern nord-americà en aquella època al capdavant el Donald Trump d'un complot per assassinar-lo. No, jo et volia preguntar, ara ho comentaves, dic, no sé si es pot considerar una victòria de la llibertat de premsa i del periodisme aquesta sentència. Al final sí que l'han condemnat, però sembla que és més una condemna per no dir que se'n va lliure. Sí, en lloc de quedar en taules, no? I que ningú tens tota la raó. És una bona observació perquè, clar, en un principi que és tan alegre, sobretot com a periodista, simplement com a ciutadà, per el patiment tan bèstia d'una persona durant tants anys, no? Que ja veurem això, evidentment, des del punt de vista psicològic, jo crec que hi ha aquí seqüeles que ja veurem si es pot recuperar al 100%, jo espero que sí, en Julian Assange. Però sí que és cert el que comentaves, que no deixa de ser un avís a navegants, sobretot d'atenció amb qui es dedica a fer aquest tipus de filtracions, que ja sap el que li pot caure a sobre, i després ja veurem també, perquè això seria molt extens i més temps per parlar-ho, el paper que han jugat els mitjans de comunicació més mainstreams, per dir-ho així, dels diferents més importants que van col·laborar amb una de les primeres filtracions que va fer Wikileaks, que després van donar mig l'esquena, i tot i que es van aprofitar d'aquestes filtracions, de tot aquest flux d'informació que de fet el Julian Assange el que volia és, en un segon terme, evitar aquest filtre, que fossin els ciutadans qui accedissin directament, perquè des del govern, també nord-americà en aquest cas, es va mirar d'acusar com si hi hagués conseqüències respecte a determinats espies que poguessin perillar la seva vida per fet de filtrar segons quins documents, quan això ha estat totalment incert, no ha estat veritat i no hi ha hagut ni un cas en el que això hagi succeït. No només això, sinó qui va perpetrar. No sé si us recordeu d'aquell vídeo que es deia Collateral Murder, on es veia directament com assassinaven a ciutadans innocents a través d'aquest enregistrament de vídeos de l'helicòpter. Doncs els perpetradors d'això i qui van donar l'ordre, doncs no se'ls ha jutjat ni està previst que se'ls jutgi. En canvi, el missatger, allò que es diu normalment matar el missatger, el filtrador, sí que ha patit un calvari impressionant. I aquí hauríem de parlar també de la geopolítica internacional. En el cas de l'Equador, que és on es va aconseguir l'asil, com també quan va canviar el govern, en aquest cas de Correa, que va perdre les eleccions, va traspassar el seu delfí, que era el Lenín Moreno, doncs el Lenín Moreno després es va distanciar del Correa, qui l'havia posat, diguéssim, per continuar en el govern, i va donar suport als Estats Units. En el seu moment es va rumorejar per un tema d'un possible crèdit del Fons Monetari Internacional i va provocar que el Julian Assange finalment fos entregat a la justícia anglesa. I ara que comentaves aquests vincles amb Catalunya, no, a través de la informació, però també d'ell, recordo, per exemple, que durant el procés també va fer algun tuit i va parlar sobre el referèndum, etc. No sé si un cop recuperat i sembla que primer anirà a casa seva, però tu creus que potser algun dia Julian Assange podria venir aquí a Catalunya a fer alguna visita o alguna cosa? Home, seria molt interessant, i també és perquè a través de la seva dona, l'Estela Assange, doncs ella té una mare i de fet el cunyat de Julian Assange, que parla català i va fer un documental sobre tot el procés aquest de persecució a Julian Assange, doncs ja se n'han estrenat algun documental en família, de manera, diguéssim, indirecta, cunyats, no? Però seria fantàstic. Evidentment, ara suposo que és un procés de recuperació que serà dur, i no crec que ara, suposo, en els propers mesos estigui per fer molts viatges, i sobretot a Europa i sobretot a Anglaterra. Tu diràs, mira, Rafa, ja no ens queda temps per més, però tu has arribat a parlar amb Julian Assange o no? No. A través de persones indirectes sí que tenia informació directa. No sé si coneixeu tota l'associació de Simona Levi, tota la feina que fan a través de 15M Parrato, etc.
doncs ells sí que van tenir accés directe, amb ells sí que vaig amb ells sí que vas parlar. Nosaltres convidem els nostres oients, si volen saber més, doncs que continuïn llegint aquest article